Hola, us dono la benvinguda a un nou vídeo del meu canal. L'Àrea d'Igualtat i el meu amic Paco Mira m'han convidat a participar en una activitat per ajudar a més persones a tindre una mirada violeta. Una mirada violeta és quan mires el món acceptant la diversitat com una riquesa i no com una amenaça, quan et respectes i respectes els drets dels altres, fent-te responsable dels teus deures. No és cosa fàcil, aquesta mirada violeta. Tenim molt de bagatge cultural que fica uns col·lectius per damunt d'altres. El sistema capitalista està basat en aquestes diferències. Amb el lliure comerç crea necessitats. I vull destacar aquest verb, crear. Com a psicòloga, ens ensenyen la piràmide de necessitats de Maslow. En ella es teoritza sobre que quan les persones tenim cobertes les necessitats més bàsiques, anem atenent necessitats més superficials. Però, què ocorre si la publicitat que fan els comerços van introduint elements a aquestes necessitats bàsiques? Doncs que ens entretenim en les de baix i oblidem les de dalt. Precisament són les que ens fan rics de veritat i ens nodreixen com a comunitat i com a persones. Fixem-nos en què pensem immediatament quan sentim la paraula riquesa. La gran majoria pensa en diners. Com diuen, en diners torrons. No obstant, van i venen i són un mitjà. Si els convertim en una finalitat, fins i tot tenint cada vegada més, és tan gran la por a perdre'ls que es menja altres formes de ser ric, com quan gaudim de la natura i de les arts i cultivem bones relacions personals. Vos anime a pensar de quina manera acumuleu altres riqueses que res tenen a veure amb els diners. Són riqueses que si les posem en valor ens empoderen, ens fan lliures. Enllace d'aquesta manera en altra paraula, la llibertat. Una paraula que al meu parer està segrestada. Qui és lliure i per a què? Doncs aconseguim llibertat quan cultivem la nostra parcel·leta de poder. El problema és quan ens deixem arrossegar a la parcel·leta de poder d'altra persona, oblidant-nos de la nostra. I pitjor encara, quan intentem arrossegar a altres a la nostra parcel·la, sense que els altres tinguen capacitat de triar. Per això és tan important fomentar l'àrea d'igualtat, per a rescatar la llibertat. Ara sabreu disculpar-me que parli un poc de política. De tota manera, moltes gràcies als que arribeu fins ací. Qui és el govern? Són representants del poble, triats en eleccions. Ells intenten governar en igualtat, segons la Constitució i les lleis. I si aquestes institucions també les tenim segrestades, com la llibertat? No serà això el problema? Parlar d'igualtat és parlar de respecte, d'empatia, d'assertivitat. No entenem moltes circumstàncies, per sort no hem passat per totes, però les respectem i ens informem. Mai te xitaràs sense saber una cosa més. Fins ací el que volia compartir amb vosaltres. Vos anime a vindre al passeig el pròxim 30 de juny i a seguir acumulant riquesa, però de la de veritat.